250.000 persones han gaudit durant 3 dies a la tercera edició de Mercat de Mercats, un rècord de participació i l'exemple de l'èxit d'un model de mercats, els mercats de Barcelona. En una palabra, calidad. Diferent. Divertido. Han estat 3 jornades de ponències i cuina en directe per part dels millors cuiners del país. És afegir-li formatge. 3 dies per descobrir i gaudir dels millors productes de mercats i del territori. Hola, què tal? Voleu carquinyolis? Artesans? Per tastar vins, caves i assaborir la cuina catalana. Penso que anem cada dia a més, no? Que és una fira que té èxit perquè és molt propera per la gent i la gent s'ho passa molt bé. Jo penso que tenim una oferta aquí que és una fira que no tenim que perdre. Hi ha molt bon ambient, la gent està bastant interessada. Jo crec que està molt ben organitzat tot. 112 parades de productes situats, com les passades edicions, a la plaça de la Catedral. Més de 55.000 vendes de tíquets i plats i begudes, un 15% més que l'any 2011. 6.000 participants a les diferents activitats de les aules de gastronomia i sommeliers, ubicades a l'Avinguda Francesc Cambó. Una experiència positiva que enguany ha anat més enllà de la participació presencial, amb activitats 2.0 i el protagonisme de les xarxes socials d'internet. Mercat de Mercats tanca el seu tercer any, assolint tots els seus objectius i amb un 10% més de visites que la passada edició.